Bona nit. És d'interès públic la vida privada dels polítics? Està clar que ells diran que no, i si ho preguntem als seus votants, trobarem de tot. Un acorralat, François Hollande, va dir, després que l'enganxessin amb un amant, que el de la privacitat és un dels drets fonamentals que s'han de respectar. En la teoria, ningú li negarà, però a l'era de Facebook, de Snowden, de l'exposició voluntària o involuntària que fem de les nostres dades a internet, poden pretendre els polítics tenir una vida privada com la de fa 20 anys? Avui parlarem de mans, aparences i agendes privades. Pot semblar un tema frívol, però és més seriós del que sembla. Compararem el concepte de privacitat a França i al Regne Unit. El primer, el país de les amistats perilloses, fins ara importava ben poc els amants que tingués un president, però això comença a canviar. En canvi, a la pàtria de la moral victoriana, els tabloides han posat el fre, però prínceps i polítics van molt més en compte. I als Estats Units, què hauria passat si haguessin enganxat Obama amb un amant? Allà, la frontera entre el públic i el privat és gairebé inexistent. La família ha de ser feliç, unida i un referent, encara que tot sigui teatre. És el mateix que ha passat durant dècades amb la monarquia espanyola. També en aquest programa tocarem un dels nervis que més irrita Israel, el del boicot internacional creixent contra empreses i projectes israelians en territoris ocupats. Perquè el que va començar fa 9 anys com una iniciativa minoritària guanya adeptes de pes a mesura que retarden les negociacions amb els palestins. Ja s'hi han sumat fons nòrdics d'inversió o la Unió Europea, i fins i tot John Kerry ha advertit que el boicot pot anar a més. I acabarem revivint la guerra civil de Sudan del Sud a través del diari personal d'un metge cooperant totalment desbordat pel conflicte. El país més jove del planeta s'enfonsa en una lluita fratricida de la qual no se salven ni les ONGs. Arran de l'escàndol de la infidelitat de François Hollande, a França s'ha fet popular aquest videojoc. De factura simple, convida el jugador a ajudar el president a anar en moto de l'Elisi fins a la casa de la seva amant, Julie Caillet. Pel camí ha de sortejar tres tipus d'obstacles: la seva primera ex, Ségolène Royal, l'actual ex, Valérie Trier-Baylor, i la premsa. El videojoc no té més pretensions, però que hagi sortit després d'esclatar l'escàndol dona una idea de l'interès que desperta la vida amorosa de la primera autoritat del país. Pel 77% dels francesos segueix sent un assumpte privat, però deixa de ser-ho en el moment en què la primera dama té un despatx oficial o té un paper destacat al costat de la seva parella, com el que Valérie Trier-Baylor havia de tenir avui en la visita d'estat de François Hollande que està fent als Estats Units. La frontera entre la vida pública i la privada s'ha esquerdat una miqueta a França, mentre que, curiosament, al Regne Unit passa el contrari. Ho ha comprovat entre Londres i París, Carles Costa. París ha inspirat algunes de les cançons més sensuals de la història, fins al punt que cal donar moltes voltes per poder deixar aquí un cadenat de l'amor. Si uno tira la llave y nunca la encuentra, es como, como uno cierra el compromiso, nunca más se vuelve a abrir. Jeanette i David, Walter i Mirella, parelles de tot el món han passejat per aquest pont. París és una de les ciutats que més convida a l'amor i també on més es practica. C'est Bernadette Chirac qui doit faire le premier discours. Fidel a la fama de seductor, l'expresident Jacques Chirac està massa ocupat per seguir el discurs de la seva dona, però finalment... Mirada assassina per tancar la història. Les suposades infidelitats de Chirac eren un secret a veus. Els francesos també van descobrir que el president socialista François Mitterrand tenia una segona família, però durant molts anys van mirar cap a una altra banda, almenys fins a aquest moment. Tous les Français posent cette question, même le monde entier. Est-ce que vous allez vous marier avec Carla Bruni et quand? Et puis vous l'avez compris, c'est du sérieux. Il y a des fortes chances que vous l'appreniez quand ça sera déjà fait. Sarkozy porta la història amb Carla Bruni a les portades. Intenta treure rendiment polític del seu matrimoni. Això no només fa que perdi popularitat, també canvia la relació amb els mitjans de comunicació.
Les hommes politiques ont mis leur vie privée en avant. Ma femme, mon fils, mes amis, mon chien. Pour faire de la publicité, ils ont vendu leur vie privée à la presse People. Alors bien entendu, les médias ont considéré qu'ils avaient le droit de parler de leur vie privée aussi quand ça allait mal. C'est une très saine et très bonne évolution. I qui ha pagat ara els plats trencats ha estat François Hollande. El president socialista volia mantenir la seva vida en privat, però l'han enxampat. El suposat afer amb l'actriu Julie Gayet ha acabat amb una separació i amb la seva ja excompanya Valérie Trierweiler ingressada a l'hospital i en cura de repòs. Un vodevil que ha deixat imatges molt comentades com aquesta, amb un Hollande que intenta camuflar-se amb un casc de moto. Una sola persona de seguretat passava la nit aquí vigilant i sembla que al matí els portava croissants fins a aquest edifici que és on suposadament es feien les trobades amoroses. Una mostra de la normalitat amb què els francesos tracten el tema de la infidelitat. De fet, el 77% considera que tot aquest afer és un assumpte privat i que per tant no té conseqüències sobre la feina del president. Les affaires privées se traitent en privé. Hollande va tancar el tema així i els periodistes van insistir, sí, però tan sols van fer quatre preguntes sobre l'afer en una roda de premsa de gairebé 3 hores. I això sorprèn a l'altre costat del Canal de la Mànega. El Regne Unit és el país dels poderosos tabloides. Venen milions d'exemplars i la competència és màxima. This is a village of Westminster where hundreds of political journalists are fighting to get the best next story, and they will kill to get that story, and they will certainly be very happy to attack a politician in public because it shows they're doing their job. I aquesta mateixa filosofia s'aplica a tots els personatges públics. La premsa britànica va mostrar el príncep Harry disfressat de nazi i va publicar tots els capítols de les sonades infidelitats entre el príncep Carles i la difunta Diana. Però fa 2 anys i mig es van conèixer les males pràctiques d'aquest diari de Murdoch i d'altres tabloides. Per aconseguir exclusives, van punxar telèfons i van subornar policies mentre que els polítics miraven cap a un altre costat. Els britànics es van escandalitzar i ara els diaris han abaixat lleugerament el to. The culture has changed in the last few years, so journalists can't just publish a sex scandal just because they think it's fun. They have to have some kind of reason, some kind of rationale that it's in the public interest. With the Hollande, if he'd been a British politician, the newspapers here would definitely have argued that for the top man in a country to be running around on a motorcycle, having an affair around the corner, is definitely going to distract him from running the country. Als britànics els interessa allò que passa darrere la porta. Són més de la idea, explica'm com ets en la teva vida privada, perquè això em donarà detalls sobre com exerceixes la funció pública. Per tant, són dues visions totalment oposades a tots dos costats del Canal de la Mànega. Avui mateix les xarxes socials van plenes d'un suposat afer entre Barack Obama i la cantant Beyoncé que anava a publicar el Washington Post i que el diari ha negat taxativament. De ser cert, segur que la reacció nord-americana no seria la tolerància dels francesos. Què explica l'aparent puritanisme dels Estats Units o el fet que, per exemple, a Espanya fins al 2013 no s'hagi parlat obertament de la suposada amant del rei Joan Carles? Ens ho explica Sandra Mata. I si en comptes d'Holand hagués estat Obama? En primer lloc, una imatge com aquesta hauria estat difícil de veure als Estats Units. El president, es pot dir, té poc marge d'intimitat quan surt de la Casa Blanca. L'oficina de premsa informa el detall dels seus moviments, fins i tot per cites privades com aquest sopar de Sant Valentí. Els periodistes van saber a quina hora entraven i a quina sortien del restaurant. Però al marge d'això, França i els Estats Units són dos paradigmes oposats de la manera d'entendre la privacitat dels polítics. No sempre ha estat així. Kennedy va ser el primer president que va explotar la imatge familiar, però no es va començar a parlar de les seves suposades infidelitats fins després de mort. Va ser a partir dels 70 que els periodistes es van fixar en la intimitat dels polítics. S'obria així la veda a la cacera d'escàndols sexuals i la llista fins avui és llarga. Was this an affair? No. I am deeply sorry. Apologize. I deeply
regret that. L'escàndol sexual per excel·lència el va protagonitzar el president Clinton, però l'afer Lewinsky va anar més enllà d'una infidelitat. Clinton va cometre perjuri. El Senat va rebutjar la seva destitució, un cas excepcional. Primer, perquè els Estats Units el controlen la vida privada dels polítics, sobretot té a veure amb la moral, no amb la llei. I segon, perquè un cop l'escàndol surt a la llum, el protagonista acaba dimitint. I am resigning from the office of governor. I am suspending my presidential campaign. Als Estats Units, si tens un càrrec públic, estàs exposat a la possibilitat que molts periodistes vulguin mirar pel forat del pany i la societat exigeix uns estàndards molt alts de conducta moral. Tot i això, els polítics entren al joc i fan de la família un lema més de campanya. I si tornem cap a Europa, Itàlia és un altre paradigma i en aquest cas amb nom i cognoms, Silvio Berlusconi, protagonista indiscutible de nombroses portades i escàndols sexuals. I això que Berlusconi no se n'ha estat mai d'explotar la seva fama de faldiller. Complimenti, siete così bravi que mi viene voglia di invitarvi al Bunga Bunga. Però una cosa és que li agradin molt les dones, com ell diu, i l'altra que la premsa destapi casos d'abusos de poder, tràfic d'influències o fins i tot de prostitució de menors. Escàndols que han acabat amb condemna i que van portar l'exprimer ministre a intentar, sense èxit, modificar el dret a la llibertat d'informació. El cas Berlusconi va aixecar a Itàlia la barrera que separava vida pública i privada, però al darrere hi havia uns fets delictius. Ara els flaixos es dirigeixen cap a la seva tercera dona, una velina de tan sols 28 anys. Per contra, de la dona del primer ministre Leta gairebé ni se'n parla. I lluny del cas dels Estats Units i el d'Itàlia, hi ha Espanya. Va ser a partir d'aquesta foto que el tabú sobre la vida privada dels responsables públics es va trencar a Espanya, i més concretament, i com a cas excepcional, amb el rei. El seu desafortunat viatge a Botswana per caçar elefants va portar alguns mitjans de comunicació a parlar de la seva amistat amb una aristòcrata alemanya que l'acompanyava durant la cacera. Diaris com El Mundo van rescatar fotografies de la premsa alemanya on se'ls veia junts durant un viatge oficial anys abans. Així va ser com aquesta amistat, i en especial la vida d'aquesta aristòcrata, van omplir pàgines dels diaris. Això sí, amb un tractament molt diferent del que es va fer a Alemanya, on es va arribar a criticar l'actitud del monarca. Els rumors sobre les seves possibles infidelitats només s'han tractat a Espanya en llibres o programes del cor. Però per norma general, els periodistes encara respecten el dret a la intimitat dels polítics espanyols. Like most actors, my real job is saving the world. Start with plain water, add bubbles, mix in the perfect flavor. Look, a soda that's better for you and all of us. Less sugar, less bottles. If only I could make this message go viral. I Johansson ha aconseguit fer-lo viral perquè l'anunci ha desencadenat una polèmica que ni ella ni l'empresa de màquines de refresc podien imaginar. Resulta que SodaStream té una fàbrica en territori palestí ocupat il·legalment per Israel i que Johansson era ambaixadora d'Oxfam. Dues tasques incompatibles, l'actriu va decidir deixar la ONG i això va donar força a la campanya de boicot internacional que hi ha contra les empreses israelianes en territoris palestins. Una campanya que, com ha comprovat Albert Elfa, és efectiva i inquieta molt Israel. La polèmica de l'anunci de SodaStream amb Scarlett Johansson ha popularitzat aquestes màquines de fer begudes amb gas a tot el món. Però al mateix temps, la polèmica ha servit també per donar a conèixer el boicot a productes i inversions israelianes. La mateixa SodaStream va caure un 3,3% en borsa fins a situar-se en el nivell més baix de tot l'any. La campanya de boicot preocupa i força el món polític i econòmic d'Israel i coincideix amb un moment en què les negociacions de pau amb els palestins estan a punt de trobar un difícil marc per on caminar, dibuixat pels Estats Units. The expectation from around the world and also in our region that the leaders will come to an agreement that will be for the good benefit for both sides. And I don't want even to think about a situation that it will not work. It will be difficult for both sides. L'influent columnista nord-americà Thomas Friedman alertava la setmana passada de l'arribada de la tercera intifada, la que, segons ell, fa més por a Israel, la que no està basada en pedres ni en atacs suïcides, sinó en la resistència pacífica i en el boicot econòmic a Israel. La campanya de boicot, desinversió i sancions a Israel es va iniciar el 2005. 200 associacions palestines intenten castigar Israel per l'explotació de recursos palestins als assentaments, considerats il·legals, recorden, per les Nacions Unides. We call for a boycott of Israel. As South Africa was boycotted in the academic field, cultural, sports, economic, military embargo, our goals are ending the occupation, ending Israel's system of racial discrimination,
against its own citizens who are Palestinian, and the third is the right of return for refugees. A Cisjordània hi ha unes 500 empreses israelianes en assentaments que donen feina a 34.000 palestins. Dudi Lazar és un israelià que fa tot just un mes acaba d'obrir aquesta fàbrica de tanques. Dona feina a una desena de palestins i diu que no té por al boicot ni a un possible acord de pau que els faci marxar d'aquí. We couldn't afford to buy a land in Petah Tikva and to build a building like this big one. It's very expensive. And I can't do it. The second thing is that we don't have workers in Israel that want to work, a hand work. They say in Palestine, don't go to work to the Israelis. They say, okay, we are not going, but give us a place to work. They don't have a place to work over there. If they have a place to work, they're working for the government, and the salary is around maybe 1,000 shekel per month. Here in my factory, the less is 6,000 shekel. Per això, des d'Israel s'avisa del perill que pot suposar per a aquests treballadors les campanyes de boicot als assentaments. Ells en serien, diuen, els primers perjudicats perquè perdrien la feina. If you check the literature of the apartheid movement, they use the exact same language. The apartheid government used to tell the world, if you boycott South Africa, those black workers, millions of black workers who work in white factories, will just starve to death. No one will feed them. But with the end of apartheid, no one starved to death. Quilòmetres endins Cisjordània hi ha aquest assentament famós entre els israelians pel seu celler. La producció de vi, però, ja s'ha vist afectada pel boicot i els propietaris han hagut de diversificar els productes i buscar nous mercats per subsistir. We decided to plant the vineyards because we want to settle the land. That was the first reason. And we sell the grapes to a big winery in Israel, and they made high quality of wine. But because of political problem, they decided not to buy any more grapes from us. And we had a big problem because we cannot sell the grapes. And because of that, we decided to open our winery. If the people from Europe don't want to buy the wine, it's their problem. We can sell wine to Russia, to China, and we sell 40% also in Canada and in the States. BDS diu que ha aconseguit bloquejar contractes des del 2007 amb empreses i institucions acadèmiques israelianes per valor de desenes de milers de milions d'euros. Israel minimitza aquestes dades, però mostra la preocupació per un moviment considerat menor, però que creix molt de pressa. La guerra sembla perseguir alguns països al llarg de la història. És el cas de Sudan del Sud. El país més jove de la Terra va aconseguir la seva independència fa 2 anys, després de mig segle de guerra contra el nord musulmà. Però l'emancipació no ha portat la pau pels 10 milions d'habitants. Des del desembre, el país viu un conflicte armat entre l'exèrcit lleial a la presidència i una facció favorable als interessos de l'ètnia Nuer. La guerra assola el centre-nord del país i intervenen 30.000 soldats dels dos bàndols i els primers càlculs ja parlen de 10.000 morts, la immensa majoria civils i més de 900.000 refugiats i desplaçats. Nicolás Valle ens explica el conflicte de la mà del diari que ha escrit aquest home durant un mes, un doctor britànic de Metges Sense Fronteres. El cap de setmana abans de Nadal rebo una trucada de Metges Sense Fronteres. Havien esclatat combats al Sudan del Sud i em demanen dirigir un equip d'emergències. No m'ho penso i l'endemà ja vaig cap allà. Primer anem a Bentiu. S'havien produït enfrontaments a la ciutat el dia anterior. Els mercats havien estat saquejats i els metges locals havien marxat. Van deixar 45 ferits de consideració. Començo a operar la mateixa tarda, però la situació es deteriora per moments i circulen rumors d'un atac a gran escala. Al matí següent som evacuats. El Sudan del Sud és el país més jove de la Terra. Es va independitzar del Sudan fa 3 anys, després de mig segle de guerra civil i milions de morts. El país, tot està per fer. La gent és molt, molt pobra, però el país és ric. Té la bona sort i la mala sort que el seu territori estigui ple de petroli. La majoria de la població és animista o cristiana, o totes dues coses. Hi ha desenes de nacions nilòtiques o bantus amb múltiples llengües, un país divers que fins ara només havia coincidit a lluitar contra el nord musulmà.
Des de 21 volem fins a Nàsser. Hi ha hagut enfrontaments a la zona i l'Hospital de Metges Sense Fronteres està ple de ferits. Treballem durant 36 hores sense descans. La majoria dels pacients que ens arriben són adolescents. Tenen ferides de bala i fractures infectades. Un nen d'11 anys té un impacte a l'espina dorsal i està paralitzat de cintura cap avall. L'opero dues vegades. Li trec les bales i reparo la zona. Dubto molt que pugui tornar a caminar. Hi ha dues ètnies hegemòniques, els Dinka i els Nuers, difícils de distingir. Totes dues són d'origen nilòtic. Totes dues són bàsicament ramaderes. Totes dues practiquen les escarificacions rituals. Els diferencia la llengua, les seves creences ancestrals i els indrets d'assentament. Els Dinkes viuen a les terres altes i els Nuers a les valls. Però si són rivals, sovint de manera ferotge, és per l'antagonisme fomentat primer pels colonitzadors britànics i després pel Sudan del Nord. Dividir per dominar. Des de Nàsser, gairebé sense temps per pensar-hi, marxem a Lankien. És una petita i remota ciutat de cabanes. L'hospital estava ple de ferits i de persones angoixades. Tractem uns 140 pacients amb ferides de bala durant les 3 o 4 setmanes següents. Opero una nena de 12 anys i al matí sembla recuperar-se. M'angoixo de veure que la persona que la cuida és el seu germà de 9 anys. Molts pacients són gent que ha vingut caminant durant dies, a ple sol, sense menjar i amb molt poca aigua. S'esvaeixen de pur esgotament. Només funcionen 4 de les 12 bombes d'aigua de la ciutat. Hi ha nens desnutrits. Dues persones lideren els dos bàndols enfrontats. Per una banda, el president Salva Kiir, de l'ètnia Dinka. De l'altra banda, l'excap d'estat Riek Machar, de l'ètnia Nuer. Els sud-sudanesos estan atrapats entre aquests dos homes que pertanyen a la casta dirigent que va fer la guerra durant dècades. Kiir ha demostrat que és incompatible i incompetent en temps de pau, acusat de marginar l'oposició i d'organitzar un govern cleptocràtic. Machar és un pragmàtic amb les mans tacades de sang, acusat de crims contra la humanitat als anys 90 per ordenar l'extermini dels Dinkes a bord, atrapats entre un corrupte i un criminal. En 10 dies, 4 dels nostres projectes han hagut de ser evacuats per robatoris de material i amenaces físiques al nostre personal. És fonamental que continuem proporcionant atenció mèdica i quirúrgica, però per fer-ho, abans hem de garantir la seguretat dels nostres equips. Tots els companys evacuats estan desitjant tornar als seus llocs de treball perquè saben que en molts llocs la gent no té més ajuda que la nostra. Estem molt sols i necessitem el suport d'altres organitzacions. L'extracció de petroli s'ha reduït. Les corporacions estrangeres estan preocupades i el Sudan del Nord està movent peça per assegurar l'explotació de cru. Aposten pels Nuers, com altres vegades, però això podria provocar la reacció d'Uganda en suport dels Dinkes. A Àfrica, els conflictes mai no són 100% locals. És el país més jove del món. Encara no té 3 anys d'edat i ja comença a esquinçar-se. Els meus pensaments estan en la seva població, en la seva hora de necessitat. Paul McCasters, Metge Sense Fronteres, febrer del 2014. Doncs fins aquí el Món 324 d'avui. Els deixem, com sempre, amb algunes de les fotos que resumeixen què ha passat al planeta els últims 100 dies. Bona nit. You know, this is the best job in show business.